Jo crec que ens cal a dones i homes, a dones i homes, però sobretot a dones i homes públiques i públics, ens cal una mirada crítica del que ha suposat fins ara incorporar la transversalitat de gènere en la política pública i en la gestió dels recursos que manipulem uns i altres. En un context, jo crec, de desigualtat estructural com la de dones i homes, les institucions i les actuacions que portem a terme no podem reproduir la desigualtat. Hem d'incorporar polítiques d'igualtat, però tot i així no hem aconseguit disminuir el biaix de gènere que reproduïm. En l'àmbit de la gestió del Servei d'Ocupació de Catalunya, que és una mica en el que ens han demanat que ens situem en el nostre espai de responsabilitat com a dones i com a dones directores generals de la Generalitat en aquest cas. En l'àmbit del SOC, que són les polítiques actives d'ocupació, intentem contribuir a la lluita, segurament de manera molt insuficient, contra la desigualtat de les dones treballadores, impulsant un conjunt de serveis que pretenen portar a terme aquesta reducció d'aquesta bretxa de la que parlem sempre. Actualment, pel 2020-2021, tenim un pla de treball amb 10 mesures, va des de la creació d'una xarxa en les oficines de treball, d'un protocol d'actuació específic amb 130 professionals, dones, per abordar el tema de la violència masclista, que ja estava posat en marxa, però que el consolidem durant aquest any, amb atenció personalitzada. Un projecte pilot de mentoria per dones també en situació de violència masclista. Formació específica en matèria d'igualtat a les entitats que treballen amb joves, que, com sabeu, és una de les grans línies de treball que portem impulsant fa 5 anys, arrel de que va aparèixer a tots els fons de garantia juvenil. Línies específiques com dona i treball i formació, prioritzar la participació de les dones en les polítiques actives, etc., fins a treballar la comunicació del SOC amb una perspectiva de gènere